Oi que Eto'o et va dir en plan, Papa Eto'o? Tu passas-las a Papa Eto'o. Sí, va ser el seu consell per tranquil·litzar-lo. Què et va dir? Pássamela a mi. Tu pássamela a mi, nene. Ja està. Jo estava blanc, jo estava molt blanc. Es veu que estava ja que... Ja ho vam veure. Ho va notar. Sí. ¿Estás bien, Amati? ¿Estás bien? A papá Sí, Eto'o. estoy bien, estoy tranquilo. Era molt bo, Eto'o, Sí, molt impressionant, sí. El millor jugador amb el que ha jugat és Ronaldinho. Ronaldinho, eh? Uah, és que allò devia Que ser. jugava a la mateixa banda. Aquell dia vau jugar a la mateixa banda o ell no era titular? No, jo amb Ronaldinho vaig jugar un partit amistós a Sant Etienne, que va ser lamentable per part meva. Tio, pots dir alguna cosa positiva de tu en algun moment? No, de Vaig jugar moment... amb Ronaldinho. Joder. Clar, És que clar, estem partint de Tot la... lo negatiu que li ha passat és 1000 vegades més positiu que el millor que ens hagi passat a nosaltres. Véndemelo. Jo vaig sortir al camp de Sant Etienne, mitja hora per Santi Ezquerro vaig entrar. Hòstia. Després no era Ezquerro. papaleta difícil, tampoc. De fet, el Rijkaard em va dir no hace falta que hagas mucho para hacer más que Santi. Ojo. Puto Fran. I va fer una calada de piti. I vaig ser capaç de... Vas empitjorar-ho. Sí, ho vaig empitjorar. Fins fa no gaire, era tradició que quan un fill baró feia 16 anys, el seu pare i un tiet se l'enduien a desvirgar-se en mans d'una professional. Era un ritual de pas a l'edat adulta horriblement masclista i carcamal, que no aprovem en cap cas, i que gràcies a Déu a poc s'està perdent, tot i que em consta que algunes famílies segueixen mantenint la tradició, però sense el nen. O sigui, van el pare i el tiet de puta. I ja està. Entenc que aquest, evidentment, no ha estat el teu cas, i llavors el que m'agradaria saber és, si em permets, perquè jo crec que a la gent li agradarà saber-ho, com va ser aquella primera vegada, no? Quina edat tenies i com recordes aquell dia, si va ser bonic o si va ser com el meu, una experiència traumàtica amb una noia que no va tenir ni el tacte ni la paciència per fer d'aquell un moment màgic i ple d'amor, i ara per culpa d'ella doncs sóc un amant disfuncional. Per culpa d'ella? Per culpa d'ella. 100%. A quina edat tenies i com va anar la cosa, més o menys? Doncs tenia 14 anys, si no recordo. Follador! 14 anys tenies? Sí. Marc Follador? Bueno, És Marc Caçador, vol dir Marc Hunter, en realitat. Marc Hunter. Aviam, que expliqui com va anar, que estigui com va anar. Jo 19, Joan, i un porter rep molts insults. Sí. En el teu cas... On és que t'han insultat més? Mira, l'última va ser el camp del Lleida, que estava el camp tancat. Hòstia. Sí, està tancat, a porta buida. Té molt de mèrit que t'insultin en un camp... O sigui, porta tancada. Doncs es van col·locar a la porta d'emergència on hi havia 4 persones que tenien una vista lateral. Com franctiradors de l'insult. I a més només sabien el meu nom, no sabien el cognom, no sabien. Rubén, Calvo. Ho sabia que et dirien Calvo. Ho sabia, tio. El cognom no sabia. Van a fer mal. Van a buscar el tendó d'Aquiles. No, però això no t'afecta. No, Home, sí que... No, perquè ja saps que... Vull dir... el que passa és que només... Perdona. Vinícius també sap que és negre. I no li és agrada que li correcte, digui. és correcte. És veritat. No te comparis, No, no te perquè és una- comparis. No, per què no? Per què No, no? no es pot, què no? no es pot Perquè no hi ha hagut Clar, històricament, a ningú han matat per ser calvo. segrestos de calvos No, ningú que s'ha es feien estigut... treballar gratis. No ha sigut esclavitzat per ser calvo. Exacte. Ningú. Gent que li mirava les dents Ningú als han dit, calvos per veure quants esclavitzem diners els valien. calvos. Ningú, no ha passat. Però hi ha alguna similar. No ha Estic passat. intentant recordar si en algun moment... Sí, hi ha alguns països de l'Àfrica on està molt mal vist a calvo. Però a nivell... No, al Japó. Sí, els maten. Al Japó no, és que no hi ha calvo. No hi ha calvo. No hi ha calvo. No els deixen sortir a casa. El follet... Tens una tírria tremenda, el Bob Marley. No li guardo gaire Bon carinyo. record. No. Bueno, ella tu potser... No, tampoc. Potser tampoc, Tenia challenges, no, també? Sí. Com el Xavi, que ella deia, hòstia, si guanyeu, aneu a Disney, o tindreu 2 dies de festa. És increïble, perdona un segon. Bueno, però... Xavals de... És que tu has analitzat molt aquest. No, però aviam, no, si no, només diré obvietats, però els xavals de 22 anys, Que són puteros milionaris, professionals. És veritat. tu els hi promets que podran donar-li la mà a Mickey Mouse. És que és gravíssim. És no ben entès res. El Robert Martínez et donava entrades per la final de la Champions. Hòstia. Mira. Els deia... Bueno, però ningú van... ¿Alguien fue? Yo 2 años. Ah, mira! Pero me las donaba y las venía. Ah, sí? Tenim revenda! Vaya gitano. Un segon que acaba de dir... ¿Las bols o la... Hòstia. No, los diners, que no ni idea. Les vols o et dono els diners, I els challenges aquests que havies de fer? Bueno, els partidets, sumaves punts i a final de temporada qui tenia més, doncs els Champions League Points, que els hi deia. I després feia un exercici, que era una merda, el dia abans del partit, que era els més veteranos contra els joves, xuts i tal, i qui perdia, de l'equip guanyador, escollia un per portar una xiruca d'uns 50 a peu, perquè tu anaves amb traje a l'estadi.
Sí. I has de fer un caminet i a Anglaterra hi ha els fans a demanar autògrafs i tal. On aparques el cotxe hi ha com 5 minuts fins al vestidor. Vale. Pues amb una xiruca d'un 50, amb el traje. Això es feia fer? Sí, tio. I a tu et va tocar un cop? Sí, clar, el primer. Sí, perdona. Que en aquella època, a la teva època, no hi havia psicòlegs ni tota la preparació. Yo siempre explico lo mismo, que nosotros en las concentraciones comíamos asados el día antes del partido, jugábamos a las 6 de la tarde y a las 2 estábamos comiendo chorizo, achura, una copita de vino, el que quería. Un fernet. Bueno, a River, Això amb River, Y después vas a jugar. El sábado de la noche, lo mismo. Clar. Si no havia arribat una no había professionalització, psicólogo, no había dietistes... nutricionista, no Quina había pena, quina absoluta... pena. Quina involució. Quina pena que s'hagi perdut això. Clar, això s'ha perdut. Si tu ets bo jugant així, és que ets molt bo. Ara estan tots menjant. Eso se perdió absolutamente todo. No sé, que és que no sé què. Fumaven una mica també, a vegades. Es que era parte... És que em sembla increïble. El que em sembla increïble és que si no tenim la teva opinió, t'enfadis. És una cosa increïble. És que no ho entenc com no la podeu tenir. No ho entenc. És molt greu, tio. És molt greu. Vale, pues ja està. És molt greu. O sigui, que l'àrbitre del Clàssic es reuneixi 2 dies abans amb representants del Real Madrid, on ni l'àrbitre del Clàssic ni el Real Madrid hi pinten res, és molt greu. I que cridin a l'àrbitre del Clàssic per unes mans i no li ensenyin la toma on es veuen les mans és molt greu. Aleshores, si tu acceptes això com a part de la competició, estàs fent el mamarratxo. Ja. Ens has convençut, Joel. No us he convençut, us he avassallat. Jo no sé quina és la solució. Què ha de fer el Barça en aquesta... Ara, Guerra bruta! No sé com es fa, però tenim el president ideal per fer això. Hem de fer alguna guerra bruta, alguna cosa. Sí, no marxarem de la Lliga Espanyola d'avui per demà. No aniràs a marxar a la Lliga I s'està posant més xungo que mai. Tu quan recordes aquest nivell de pressió als àrbitres... El Mourinho. És que estan agafant el Mourinho i l'estan posant a nivell institucional general. Abans el mourinyisme era al camp. El terreno de joc. Ara és tot mourinyisme. Per Florentino l'han embogit. I en canvi em trobo amb la porta més moderat és que no ho entenc. Tu quan guanyes la Champions, el teu cotxe... Vivies a una rulot? No, compartia pis amb uns amics. En sèrio, tio? I una polla. Quan guanyo la Champions crec que ja no. A veure les estadístiques per aquí... Un moment. Quan tu debutes al primer equip del Barça... És increïble que el moment que diguis mira, jo ara sí que m'independitzo és quan guanyis una Champions. S'ha acabat sentir follar el meu company de pis. Ja n'hi ha prou de sentir pixar el veí del costat. S'ha acabat que em fotin els iogurts, que t'haver de posar postres. Jo m'agafo un entresol per mi, un entresol tercera per mi, perquè acabo de guanyar la Champions i m'ho mereixo. De veritat, que comparties pis jugant al Barça, al primer equip? Sí, però no per necessitat. No, ja. Ho esteu pintant com així, sinó perquè vivia molt... Perquè estaves a gust, estaves bé. Superbé, estava molt bé i... Tu l'entens? Jo l'entenc perfectament. No hagués fet mai de la vida el que ha fet ell. Però jo m'hagués comprat un Ferrari de color groc. Haguessis sigut Víctor Valdés, tu. No, hòstia, Víctor Valdés. Vaya tema. Vaya tema, Vaya tema. Què tal? El Víctor, que li dic jo? Un gran porter. Diria més, el millor que ha tingut el Barça. Ara! Mira, jo també ho crec. Bueno, comencem a mullar. Sí, senyor. Sí, senyor.